Bon dia, companyes, companys. Avui és 14 d'abril. Tal dia com avui es va proclamar la Segona República Espanyola. I des que el nostre partit és partit, doncs és una efemèride que sempre hem volgut subratllar, que sempre hem volgut reivindicar, perquè nostres són també els valors republicans, els valors de llibertat, de justícia, de fraternitat, d'igualtat. I per tant, doncs això, doncs en dies com aquest, doncs els volem subratllar més que mai. Sabeu que és tradició de la Federació de Barcelona fer un acte al voltant d'aquesta data, doncs fer un acte a la plaça del Milicià Desconegut, a la plaça, al costat de la plaça Sant Josep Oriol, a Ciutat Vella. Enguany, per raons òbvies, doncs, el confinament doncs, no ens ha permès dur a terme aquest acte com hagués estat la nostra voluntat, però bé, d'alguna manera hem volgut doncs, això, doncs, celebrar aquest dia, commemorar aquest dia, doncs, gràcies doncs, això, a les eines digitals que avui en dia disposem. I per tant, doncs, ara una sèrie de companys i companyes del partit i voldran dir la seva. Gràcies. Avui, 14 d'abril, encara que des del confinament, commemorem l'aniversari de la proclamació de la Segona República Espanyola de l'any 1931. Va ser el règim democràtic que va tenir Espanya fins al final de la Guerra Civil, que va donar pas a la dictadura franquista. En aquesta època també es van aprovar els Estatuts de Catalunya l'any 1932 i el d'Euskadi l'any 1936. Aquest mateix any 1931, al desembre, es va aprovar la Constitució, la qual va representar un gran avanç en el reconeixement i defensa dels drets i llibertats individuals i socials, inspirada en els principis encara avui més que mai vigents de llibertat, igualtat i solidaritat. Salut! La circumstància ha volgut que aquest any no ens puguem retrobar tots plegats a la plaça de l'Almirall Desconegut. Però és especialment important, en un dia com avui, rememorar la Segona República Espanyola. És en moments de crisi i de catarsi social quan la memòria del que fou un projecte renovador ens ha de guiar i ens ha d'entusiasmar a lluitar per un futur on el progrés i l'empenta siguin el motor del canvi social. La Segona República Espanyola va veure la llum en un moment de manca de llibertats i de classe obrera oprimida. I precisament va ser aquella generació la que fou capaç de trencar amb els grillons que la lligaven i repensar-se d'una manera mai vista. Volem que els valors republicans ens moguin i ens guiïn més enllà de la memòria. I per això els i les socialistes som intrínsecament republicans. La república és el nostre objectiu últim per aconseguir una societat igualitària, socialment més justa i intel·lectualment més avançada, on els valors republicans predominin. Salut, socialisme i república. Feliç dia de la República. Estem en uns moments complicats, hi ha gent que diu que anem cap a un nou món difícil de gestionar, ple d'incerteses, un món que estem repensant, que ens ha donat l'oportunitat aquesta crisi per fer un punt d'inflexió, un punt i seguit, en el qual valorar les coses que ens han servit fins ara i les que realment hem d'erradicar. El 14 d'abril, Dia de la República, ens pot fer veure que la llibertat, la igualtat, la fraternitat ens porten cap a un món millor, un món on les utopies podrien esdevenir bastant realitats. Un món amb el qual hem de conjurar els populismes, un món amb el qual hem de refermar el nostre compromís personal, social i polític cap a aquests valors, els valors de la República. Feliç dia. Hola, vull agrair en primer lloc molt sincerament a la Joventut Socialista de Barcelona la possibilitat de mantenir aquest acte de commemoració de la proclamació de la Segona República Espanyola que venim celebrant durant els darrers 23 anys la Joventut Socialista de Barcelona i el PSC de Barcelona. Acostumem a fer-ho trobant-nos a la plaça de Sant Josep Oriol, a la que entre l'any 37 i el 39 es va conèixer com a plaça del Milicià Desconegut.
En aquesta ocasió no podem fer-ho, no podem trobar-nos com estem acostumats a fer-ho, no podem saludar-nos com estem acostumats a fer-ho, i malgrat això és molt important des del nostre punt de vista mantenir aquest acte de commemoració i també d'homenatge als homes i dones que durant dècades, amb la seva capacitat de treball, amb la seva determinació militant, van fer possible la consecució de la Segona República Espanyola. Els homes i les dones que durant el període republicà van posar el millor de si mateixos per fer avançar un ambiciós programa de reformes econòmiques, socials, educatives, que malgrat totes les dificultats del període i durant el breu temps en què va ser possible fer avançar aquest programa, van suposar de manera indubtable un avenç significatiu a la societat catalana i a la societat espanyola. Malgrat tot, la polarització de l'època, la confrontació entre interessos de classe també diferents, va fer que una part de l'exèrcit es revoltés contra la Segona República i per tant aquest també és un homenatge a totes les persones que en el seu dia es van apressar a defensar el règim de llibertats que la Segona República representava contra una insurrecció de signe feixista que comptava amb l'ajuda de les dictadures italiana, alemanya i portuguesa. I a tots ells i a totes elles també l'homenatge perquè un cop vençut el règim republicà, un cop perduda la guerra civil, malgrat tots els esforços, van fer tot el possible per mantenir viva l'oposició al franquisme, per anar fent créixer les xarxes de resistència, per anar mantenint vives les organitzacions de la lluita antifranquista i també, evidentment, ha de ser un homenatge a totes les persones que es van anar incorporant a aquesta lluita, no? Que des del moviment veïnal, al moviment feminista, al moviment sindical i a totes les formes d'oposició al franquisme van fer possible anar-lo erosionant fins al punt en què vam poder assolir la recuperació de la democràcia. És important fer aquest exercici de memòria, malgrat que, com dic, les circumstàncies siguin les que són, o precisament perquè moltes de les persones que aquest virus ens està arrabassant són persones que van viure les conseqüències de la guerra civil, de la postguerra, i que van participar, moltes d'elles també, en aquest esforç de la lluita contra el franquisme. Per això, en dies com avui, no puc evitar recordar companys com en Josep Moratalla, en Salvador Clop, en Manel Alberic o la Maria Manonelles, o tants i tants altres, no? López Vecino, etc. Podríem seguir perquè seria una llista que no s'acabaria mai, de companys i companyes que van fer tot el possible en els moments més foscos de la dictadura per passar la torxa a generacions següents de persones que lluitarien contra aquesta dictadura i que finalment aconseguirien, amb el seu concurs, derrotar el franquisme i portar-nos al règim de llibertats que avui tenim, que amb tots els defectes que pugui tenir, com tota obra humana, ens permet gaudir de les llibertats de les que avui gaudim. També és important, en homenatge a totes aquestes persones, els valors republicans i el programa de reformes que en el seu dia i en el seu context va voler impulsar els sectors progressistes del republicanisme i l'anarcosindicalisme, etc., amb totes les dissensions internes també dins del camp republicà, és important, deia, plantejar-se què vol dir això avui i què fer a la sortida de la fase d'emergència sanitària d'aquesta crisi. Perquè aquesta crisi de la pandèmia, com totes les crisis, accentua les contradiccions de la nostra societat, ha accentuat també la polarització i en bona part del que fem i de les decisions que prenguem col·lectivament en el futur més immediat dependrà el signe dels temps que viurem en el futur. A grans trets s'albiren dues grans corrents que ja eren presents abans però que, com deia, la crisi actual accentua. Una és la possibilitat de que a la sortida de tot això ens trobem amb un moviment de replegament, amb una sortida reaccionària a la crisi. Alguns estan posant-hi tots els recursos perquè això sigui possible. Estan en campanyes d'odi i mentides a les xarxes socials i per tant hem de fer el possible per mantenir la serenor
i per combatre aquestes campanyes d'odi. L'altre gran corrent, l'altra gran possible sortida, és la que goso dir que té unes característiques de tipus federal i social. I en aquest sentit, Europa, la Unió Europea, té també al davant aquesta gran cruïlla. Però res del que passi, res del que hagi de passar en el futur serà fruit de l'atzar ni serà, senzillament un fenomen natural. És de les nostres decisions, de la nostra organització i del nostre treball militant que depèn que prengui un signe o un altre. I per tant, a la sortida d'aquesta crisi o de la fase sanitària d'aquesta crisi és molt important que fem un plantejament general, en profunditat, sobre la nostra manera de viure i les nostres societats i que posem al centre la vida de les persones, no només la protecció de la seva vida i la seva salut, sinó també referint-nos a les condicions materials de la vida de les persones, que com veiem també afecten molt a les condicions de salut i a la seva vulnerabilitat davant de pandèmies com l'actual, també davant de reptes globals com puguin ser el canvi climàtic. Per tant, és molt important que posem, com deia, al centre de tot la vida de les persones i també les condicions materials que fan possible que cadascuna dels nostres congèneres, cadascuna de les persones que formen part de la nostra espècie pugui dur a terme el seu projecte de vida amb autèntica autonomia i amb dignitat. I sobretot això haurem de reflexionar a la vegada que no perdem el fil de la memòria i sapiguem aprendre de la història el que signifiquen fases de greu confrontació com les que vam viure en el passat i tot el que està en risc quan les forces reaccionàries avancen. Així que res més, espero que tots els que estigueu veient això us trobeu bé, que les vostres persones estimades també es trobin bé i espero que ens puguem retrobar ben aviat per retre aquest homenatge a la Segona República. Salut!